Bona tarda a tots. Benvinguts. En primer lloc, saludar el Rafael Aranda, la Carme Pigent i el Ramon Vilalta. Per mi és un autèntic plaer, de RCR Arquitectes. A la Pati Núñez i a Estel Ortega i a Manuel Forcano, director de l'Institut Ramon Llull. Amb la xerrada d'avui iniciem el programa paral·lel a l'exposició RCR El somni de natura, la proposta de Catalunya per la Bienal d'Arquitectura de Venècia de 2018. Aquest programa està format per un cicle de converses anomenat New Formats Dream and Nature, que s'inicia aquesta tarda a Barcelona i que finitzarà el dia 25 de maig a Venècia, en la qual compten amb el patrocini de Simon, a qui volem agrair el seu suport. El COAC té la voluntat de continuar amb la col·laboració iniciada ja amb les darreres edicions de la Bienal de Venècia amb l'Institut Ramon Llull i donar un pas més organitzant aquest cicle paral·lel amb els objectius de contribuir a la difusió de l'arquitectura catalana a nivell internacional i alhora apropar els col·legiats catalans als actes que es celebren a Venècia. Així doncs, el present cicle, a les dues xerrades previstes a Barcelona, s'afegeix la possibilitat de seguir des del COAC les que realitzaran a Venècia els dies 24 i 25 de maig amb la presència d'arquitectes internacionals de reconegut prestigi. Dit això, i jo havent-vos donat la benvinguda, cedeixo la paraula a Manuel Forcano, director de l'Institut Ramon Llull, que ens parlarà de la proposta i ens introduirà amb els nostres convidats. Molt bona tarda, gràcies per aquesta introducció, Manel. Només unes poques paraules, perquè el que veritablement esperem i volem sentir aquesta tarda són els nostres estimats tres arquitectes d'RCR i les dues cocomissàries que han guanyat el concurs obert pel comissariat per omplir el contingut del pavelló català de la Bienal d'Arquitectura de Venècia d'enguany. Dir-vos que l'Institut Ramon Llull, com bé sabeu, organitza des del 2009 la presència en un pavelló que representa Catalunya a la Bienal d'Arts Visuals a Venècia i que en els anys parells organitza aquesta presència catalana en la Bienal d'Arquitectura de Venècia. El projecte d'RCR d'enguany pren el relleu a l'últim d'aquests projectes del 2016 de Jaume Prats, Isaac i la Cuesta i Jelena Prokoplevich, Aftermath, que va omplir i que va donar sentit a la presència catalana a la Bienal d'Arquitectura de Venècia. És cert que el projecte d'aquest any és diferent dels anys precedents, de les quatre edicions precedents a la Bienal d'Arquitectura de Venècia. Per què? Primer perquè els arquitectes que ens representaran són tres guanyadors del Premi Pritzker del 2017 i això també ho fa diferent, dona una altra dimensió, però m'agradaria recordar allò que els ha precedit. El 2012, el primer projecte que l'Institut Ramon Llull va presentar a la Bienal d'Arquitectura de Venècia va ser nomenat Bogadors i va ser comissariat per Jordi Badia i Fèlix Arrauz. I va ser un projecte inspirat en la mar Mediterrània i en el pont o nexe d'unió entre Catalunya i les Illes Balears. Ells citaven en el seu projecte que qui avança creant quelcom nou ho fa com un bogador, avançant endavant però remant d'esquena mirant cap al passat. És a dir, en aquest nexe amb allò que s'ha fet que inspira allò que està per fer. El 2014, el projecte que l'Institut Ramon Llull va presentar a la Bienal d'Arquitectura de Venècia va ser Grafting i va ser comissariat per Josep Torrents, Guillem Carabí i Jordi Ribas Boldú. Es va anomenar Arquitectures Empaltades i era un projecte inspirat i centrat en l'obra de Jujol i en aquesta participació que en certa manera el gran arquitecte Jujol havia fet entre els elements arquitectònics existents i en allò que es podia reformar, empaltar i per tant renovar a partir d'allò que ja existia. Ells van centrar el seu projecte Grafting, el van concretar, i repeteixo amb aquesta paraula, amb aquest verb concretar, en 16 edificis en estudi.
Finalment, 2016, el projecte Aftermath, que ja he dit els noms dels comissaris abans, Jaume Prats, Helena Prokoplevich i Isaki Lacuesta, era, com deia el seu títol en anglès, Architecture Beyond Architecture, és a dir, l'arquitectura més enllà de l'arquitectura, era un projecte que parlava de l'arquitectura viscuda, on les persones, és a dir, les persones humanes que habitaven l'arquitectura eren el centre o el pal de paller dels projectes que es presentaven. Eren 7 projectes, es concretava en 7 projectes, si ho recordeu de fa 2 anys, Casa Júlia, l'Hospital Transfronterer de la Cerdanya, Can Batlló, l'aparcament de Sant Roc a Montpeller, el Centre de Distribució d'Aliments de Tarragona, el Teatre Atlàntida i la recuperació medioambiental del riu Llobregat, eren els 7 projectes en els quals es concretava aquest Aftermath, venen a dir-nos que els 3 projectes que l'Institut Ramon Llull ha presentat a la Bienal d'Arquitectura en aquests anys des del 2012, eren molt concrets. Què passa el 2018? Doncs que el projecte que es presenta el 2018 i que guanya, en certa manera, com que el 2017 els van donar el Prix, que era l'Institut Ramon Llull, va proposar que fos RCR, complís de contingut al pavelló, i es va fer un concurs perquè uns comissaris fessin la feina de traduir el que RCR representava i representa per nosaltres i l'arquitectura catalana davant del món a la Bienal, es presenta amb un projecte màgic, inconcret, obert, molt suggerent, i això també és el que ens agrada. És a dir, hem sigut molt concrets en les darreres edicions, en aquesta no som tants, i entrem en un món de somni, entrem en un món d'utopia, en construcció, entrem en un món per fer. I això és el que també ens ha agradat moltíssim a nosaltres. Tenim la sort que la periodista Pati Núñez i l'arquitecta Estel Ortega han sabut traduir perfectament els anhels, les maneres de pensar i les maneres de voler representar-se ells mateixos d'RCR en el pavelló, i jo crec que presentem aquest any un contingut bellíssim, bellíssim, en ve alta, al pavelló de Catalunya d'aquesta edició de la Bienal d'Arquitectura de València. La vila, aquest somni, aquest centre de pensament que està pensant encara com serà, és el repte que Catalunya com a país té per endavant davant de tot el món, davant d'aquest aparador internacional bellíssim que és la Bienal d'Arquitectura de Venècia, per explicar una cosa de la qual nosaltres ens sentim molt orgullosos, és que tenir 3 dels Premis Pritzker del 2017 representant-nos com a col·lectiu. I per tant, no podem més que celebrar que Pati Núñez i Estel Ortega hagin sabut traduir i hagin pactat i parlat i discutit amb en Rafel, amb la Carme i amb el Ramon el que representen ells mateixos i la seva arquitectura per explicar-nos i per explicar-se sobretot amb ells mateixos davant tot el món. Per tant, des de l'Institut Ramon Llull dir que estem contentíssims, que és un repte diferent, que ens agrada la diferència, que ens agrada el repte, que ens agrada el somni, que ens agrada l'utopia i que estem contentíssims que omplin ells mateixos RCR, aquest pavelló de Catalunya, en aquest 2018. Gràcies. Sí, se sent? Sí. Bueno, hola a tothom. Sí. Jo crec que el Manel ara feia aquesta al·lusió, aquesta inconcreció del projecte, ara entrarem a parlar-ho, perquè aquest dematí a la roda de premsa amb els periodistes, en realitat el projecte que us mostrarem, això us ho explicaran millor el Ramon, la Carme i el Rafel, és un procés, en realitat, no estem mostrant una cosa acabada, sinó algo que està succeint, i per tant plasmar un procés sempre és difícil i necessàriament inconcret, que és una cosa que a la roda de premsa ens ha costat, perquè els periodistes evidentment deien sí, però quantes hectàrees? Sí, sí, però quantes lents? Sí, sí, però com? No? I hem tingut aquest enfrontament una mica de conceptes o de mons. No? El periodisme els ensenyen que, o ens ensenyen, que hem de respondre el què, el quan, el qui, el com i el per què, i per tant ells ho necessiten saber i és lògic. I el projecte que nosaltres estem presentant és un altre concepte, respon a unes altres regles, que després aprofundiran. I jo crec que per això insistien tant no? el Manolo i el... perquè no us espanteu ja d'entrada, no? Ja per avisem, no? Que això... per el cop, no?
Bueno, permeteu-me començar amb una cita d'en Luis Racionero sobre el renaixement italià. Amb un llibre sobre Florència i els Medici, en Racionero deia: quan l'impuls del més alt desenvolupament de l'individu es conjuga amb una natura variada i poderosa que assimila tots els aspectes de la cultura de la seva època, apareix l'home universal. Al Renaixement, l'home inventa la seva imatge, la realitza, i aquesta visió i desig d'excel·lència és l'humanisme. Humanisme és, per tant, qualsevol filosofia que reconeix el valor i la dignitat de l'home i la dona i fa d'ells la mida de totes les coses. Jo volia començar amb aquesta cita del Renaixement perquè per mi, això aquest dematí, el Ramon ja m'ha pagat una mica de bronca dient que, home, que potser era una mica massa, no? Per mi aquest projecte fa referència a aquesta cita. Quan diem que l'home inventa la seva imatge, l'home del Renaixement, la realitza, i aquesta visió i desig d'excel·lència és l'humanisme, a mi em recorda molt el que durant aquests mesos hem anat treballant i parlant amb RCR, aquesta recerca, no? Aquesta visió. Aquesta visió i aquest desig d'excel·lència a mi em sembla que és la base no només de la pràctica professional de RCR, sinó de la seva actitud davant de la vida. Aquesta visió, en el sentit de ser capaç de projectar cap al futur una idea d'humanitat, jo crec que és el que hem volgut mostrar en aquesta exposició. Per tant, també començo dient que aquesta no és una exposició d'arquitectura. Anem a una Bienal d'Arquitectura i portem uns arquitectes meravellosos, però no és una exposició d'arquitectura. RCR ha creat una cosmogonia particular, una visió de l'ésser humà, de la naturalesa i de la vida que transcendeix l'arquitectura. Són filòsofs que intervenen sobre la realitat amb eines pròpies de l'arquitecte, però són filòsofs al cap i a la fi. Com demiurgs, modelen el món i ho fan amb la contundència que els dona parlar un idioma universal que ells declinen des de lo local i lo concret. En aquesta exposició, per tant, us deia, no mostrarem arquitectura, sinó mostrarem el somni de RCR. Des d'aquest punt de vista, és un projecte molt íntim, perquè mostra els seus desitjos més profuns. Mostra, per tant, qui són, en realitat, en Rafel, la Carme i en Ramon. Digue'm que somies i et diré qui ets, que diu la literatura. El projecte, doncs, consta d'una exposició, que és la que mirarem, la que s'ho explicaran l'Estel i el Ramon, la Carme i el Rafel. Consta d'un programa paral·lel de debats, que ha explicat una mica el Manolo, i consta també d'un programa que es diu Schools in Venice, en el que participen 8 escoles d'arquitectura i de disseny de tota Catalunya. El programa paral·lel, que s'ha realitzat gràcies a la participació i la col·laboració del Col·legi d'Arquitectes i a Simon, s'anomena New Formats Dream and Nature, and Nature, i pretén explorar i reflexionar sobre les noves maneres de comissariar, comunicar i exercir la crítica d'arquitectura avui en dia. Per això hem convidat a participar a diferents debats que tindran lloc a Barcelona i a Venècia, com explicava el Manolo, inclús hi haurà streaming, i per tant estaran connectats aquests debats, connectaran una ciutat amb l'altra, en realitat. Hem convidat a professionals com els anteriors comissaris dels pavellons anteriors, estan aquí, no? La Helena, el Josep, el Jordi, el Fèlix i la resta que participaran en els debats. Hem convidat a participar també a professionals com l'Eva Frank, que és la directora de la galeria neoyorquina Storefront, que està a l'avantguàrdia, no? De la difusió d'arquitectura. Acaba de guanyar la plaça de directora de l'Architectural Association, de la AIA, a Londres. Hem convidat el Pedro Gadaño, antic comissari d'arquitectura del MoMA de Nova York, que ara és el director del Museu d'Art, Arquitectura i Tecnologia de Lisboa, perquè ens ajudin a reflexionar sobre aquests nous formats de difusió d'arquitectura, que és un tema també que ha sortit sovint en les nostres converses quan preparàvem aquest projecte. També tenim en aquests moments paral·lels el Glenn Murcutt, Premi Pritzker, l'arquitecte finès Johanny Palasma, el William J.R. Curtis, crític i historiador d'arquitectura, i amb ells reflexionarem sobre el paper de la crítica avui en dia. El cicle, per tant, l'iniciem avui, aquí ara, desvetllant en què consisteix aquest projecte, i el tancarem també amb una conversa de RCR amb en Curtis a Venècia. Respecte al programa d'universitats, Schools in Venice,
Són 8 escoles les que han participat al repte que des del comissariat hem llançat. RCR els llançava una pregunta, que era què aprenem de la natura. D'entre les propostes presentades pels alumnes hem triat 5 de cada escola i aquestes propostes formaran part de l'exposició que es podrà veure a Venècia. Per tant, diguem que aquestes 8 escoles formen part d'alguna manera d'aquest somni de natura de RCR. A mi m'agradaria, ja que esteu aquí, agrair aquestes 8 escoles. Serà un minut, però llegiré els noms de les escoles i dels professors que han col·laborat i que han fet possible això. Volem agrair a l'Escola Bau i al Jordi Álvarez, al Pirino del Pozzo i a la Marta Camps, a l'Escola Elisava, amb la Dària de Seta i la Danae Esparza, a la Salle, amb el Marc Arnal Huguet, la Laia Vives i l'Adrià, a l'ETSAP, que ho ha coordinat l'Héctor Mendoza, a l'ETSAP del Vallès, que ho ha coordinat el Roger Sauquet i la Maria Melo, a la Politècnica de Girona, amb el Josep Fusses i la Sílvia Mosquera, a la UIC de Barcelona, l'Escola d'Arquitectura de la UIC, a la Yolanda Espina i a l'Anna Cocho, i a l'Escola d'Arquitectura de la Universitat Rovira i Virgili, a Reus, al Pau de Sola Morales, a l'Arturo Frediani, al Josep Maria Toldrà i al Jordi Cerdà. Jo crec que és molt important la participació d'aquestes escoles i d'aquest teixit d'estudiants i professors i de la professió en aquest pavelló. I per tant, els volia agrair. I tanco ja recordant que Actar ha dit el llibre, no li diem catàleg, li diem llibre, perquè volem que tingui vida molt més enllà de la Bienal, que el tindrem a Venècia, ara mateix està a màquines, està a impremta, i que recordar que la Carolina Rosic i l'Isaac i la Cuesta han fet una peça audiovisual on s'explica el projecte de la vila amb una entrevista a RCR amb el filòsof Jordi Pigem, que és una mica la base conceptual d'aquesta proposta. Amb l'exposició, el programa paral·lel de debats i el programa d'universitats pretenem endinsar-nos dins el món de RCR des d'una perspectiva diferent. Per això diem que presentem de manera inèdita aquest somni de RCR, que en el fons és, com bé deia el Manel, una utopia en construcció. Passo la paraula a l'Estel, que ens explicarà més sobre l'exposició. Gràcies. Bé, cara a la proposta que veureu a Venècia, parteix de la relació íntima i clau de RCR amb la natura, que com sabeu ha estat un eix estructural i motivador i catalitzador de tota la seva obra i que ha permès que l'entenguéssim amb aquesta sensibilitat tan específica. Sobre aquest eix, però amb una nova mirada, gestada tal com ells ens explicaven en les moltes converses que hem tingut parlant sobre aquest nou projecte, començàvem a entendre que es desvetllava una manera, un desig nou de tenir una relació amb la natura, amb l'entorn natural, i per tant una manera, una possibilitat, una opció que RCR construeix per trobar llenguatges, estímuls i formes diferents d'establir sinergies entre la natura, l'arquitectura i al final la pròpia vida, no? Per això és un projecte ambiciós, per tant necessàriament inconcret des d'aquest punt de vista, molt il·lusionant. A nosaltres ens han captivat amb aquesta emoció que ens han transmès al voltant d'aquest projecte, i tot aquest idioma d'idees, de desitjos, de voluntats inconcretes però molt seductores és el que hem pretès captar i traduir en un espai físic, no? Amb la dificultat que això suposava. La vila és un projecte de somni per a RCR, ells ens ho han explicat així. El somni és una paraula molt recurrent quan els sentiu parlar, sempre està present, no? I en aquest cas el somni de la vila és l'oportunitat que volem entendre i començar a descobrir a l'espai de Venècia, no? Com a somni, els somnis, ja sabeu, són fragmentats, són particulars de cadascú, són vivències que commouen, no? I per tant, en aquest sentit, l'exposició
i la, és a dir, el propi espai expositiu d'alguna manera és un agent que sumen aquesta idea perquè estem volent generar un espai molt immersiu, molt perceptiu i molt experiencial, tal com són aquests somnis, per intentar com ajudar a aprofundir en el que seria ficar-se dintre del somni de RCR. No? La Vila és un projecte que pretén obrir llenguatges compartits, establir sinergies, barrejar pensaments, idees i persones, i hi ha el projecte des de la pròpia manera d'establir-se, en la que a través del programa paral·lel que us ha explicat la Pati, se situarà en la nau que tenim justament enfront del pavelló de Catalonia in Venice, no? Per tant, ja hi haurà una pretesa voluntat d'acció constant i de moviment entre tothom que se senti que vol participar de l'oferta que us fem, no? D'aquesta proposta. A partir d'aquí, el projecte verdaderament vol reproduir aquest somni, és a dir, que quan el visitant o el viatger, que li diem d'alguna manera, entri en aquest espai, se senti d'alguna manera que accedeix en un espai fins i tot una mica clandestí, i quan entra, igual com es fa en un somni, es trobarà en un primer espai de somni lleuger, que li diem, no? Que és la porta al somni, per tant nosaltres ens hi hem referit com l'espai del llindar, és el llindar, no? Que constituirà tota una sèrie de... està definida per una sèrie de peces audiovisuals, són 15 audiovisuals flotants, nosaltres els diem lupes, en el que hi haurà una selecció de 6 peces d'arquitectura en moviment de RCR precioses fetes per l'Isao Suzuki i acompanyades de 9 peces audiovisuals temàtiques que serviran pel visitant, doncs, per aprofundir, conèixer, entendre, qui no ho sàpiga encara, no? Qui és i com és RCR. No? A partir d'aquí, en aquest espai com d'introducció que és en llindar, entrarem purament a l'espai del somni, que és un espai en el que, envoltats per una topografia de gairebé 6.000 lupes Fresnel que acompanyaran l'experiència perceptiva d'entrar en contacte amb el que és el projecte de la Vila a través del que per nosaltres són aquestes visualitzacions, que és una selecció molt, molt curada, feta amb moltíssima atenció per RCR, de fragments del projecte de la Vila. És un tast perquè el projecte no comença ni s'acaba. Nosaltres, quan parlàvem a vegades, dèiem que d'alguna manera és com si estiguéssim espiant-los per dintre a través del pany d'una porta per saber què estan pensant en aquest moment i el que es transmet a Venècia és això, no? Aquestes lupes, aquestes visualitzacions al voltant d'aquesta atmosfera flotant, sinuosa, seductora, esperem, no? De llum en moviment, són pràcticament com joies, per nosaltres ja tenen com aquesta atribució de peça valuosa en si mateixa, que són a través d'unes peces que ens ha ajudat Cricursa a definir i que, tal com tot el projecte i com darrere la idea d'un somni que ha de ser una realitat fragmentada el que mostrem, no? En el que cadascú pugui fer la seva pròpia lectura, emportar-se la seva pròpia interpretació, cadascuna d'aquestes visualitzacions està esquitxada com per afectada per diferents lupes que les deformen les imatges perquè cadascú s'emporti la impressió que en desitgi o vulgui. No? El projecte de la Vila parla, com deia la Pati, de la cosmogonia de RCR, del món interior de RCR, que és molt més complex que, com sabeu, que purament un estudi d'arquitectura, no? Que ja està constituït per el propi espai Barberí, després l'espai Bunca com a espai de recerca,
I ara la vila com a laboratori o plataforma, espai de pensament, de creació, de generació d'estímuls al voltant de l'arquitectura i de la vida, dèiem, no? Bàsicament. Aleshores, tota aquesta cosmogonia, aquesta complexitat, aquesta capacitat tentacular d'abraçar diferents àmbits que els porten a ser uns arquitectes molt especials des d'aquest punt de vista i únics, no? Ara pren aquesta forma a través del... Venècia és una porta per mostrar què ve de nou, no? Quin és el següent pas, no? A partir d'aquí, bueno, voldríem com llegir aquest text que creiem que pot ajudar a entendre el significat del que és la vila, no? Somni natura, la història que comencem a escriure. Catalunya, Venècia ha volgut presentar a RCR, Arquitectes d'Olot, Premi Pritzker 2017, i nosaltres, més enllà d'una introducció per explicar qui som i què hem fet, ens plau aprofitar l'ocasió per mostrar el somni que ens mou, la història que comencem a escriure, que si bé és encara inconcreta, volem compartir amb tots vosaltres des dels seus inicis. La natura, escrita en majúscules, és i ha estat una font inesgotable d'inspiració tant a nivell personal com d'arquitectura. La vila, un lloc ple de bosc, d'aigua i de memòria, amb el que havíem pres contacte arrel d'una intervenció per fer-hi una bassa l'any 2002, ens ha impulsat a explorar-hi la creació d'un laboratori obert. Un laboratori que pugui transformar la consciència de la percepció de les persones i que porti a l'engendrament de noves relacions i comportaments. Més enllà de la seva complexitat intrínseca, voldríem que el laboratori fos transversal, integral i fet de la manera més essencial i genuïna possible. Per convertir-se en un lloc de referència des d'un enclavament gairebé quasi amagat pel món, pel que s'hi fa, pel que hi passa, pels que hi venen, per la màgia que s'hi destil·la, en definitiva per la creativitat que s'hi genera, una ombra que es mou dins la boira. Bé, bueno, crec que glossa molt bé i dona ganes com de saber més què és el que ens ha passat a la Pati i a mi constantment al llarg d'aquests mesos que hem treballat conjuntament. La vila és aquest espai meravellós, no? És aquest lloc de natura, que trepitjar-lo més és un luxe perquè canvia l'esperit només de ser-hi. On realment ara comencen a passar coses, ells us ho explicaran millor, no? Però es llegeix com un espai d'una enorme oportunitat només per la pròpia capacitat que té la força d'aquest lloc per si mateix, no? La seva natura i la seva complexitat. A partir d'aquí, això és un tast del material que veureu a Venècia, d'aquestes joies, d'aquestes visualitzacions sobre la vila, que estan estructurades a partir d'una sèrie de temes que han estat els eixos que motiven aquest pas endavant del Rafael, la Carme i el Ramon, no? Somni natura, veureu que és una tast de referències molt disperses en què no es construeix una lectura lineal, sinó que entre barrejats, entre imatges, aquarel·les, fotografies i textes, cadascú de nosaltres podrà, com dèiem abans, emportar-se una lectura particular d'aquest somni compartit, no? Bé. La idea de la construcció d'una voluntat d'entendre una manera de viure i de ser, no? amb la presència la representació de l'home i la dona núvol, per exemple, amb conceptes que es gesten i que apareixen de nou i que gairebé són com paraules inventades, no? Quan un està com concebent les coses d'una manera diferent i nova es veu gairebé obligat a generar paraules que no existeixen, no? Com l'humanitacle o les idees esbossades. I a els espais creatius, taller creatiu i de recerca que ens trobarem, que bàsicament hi ha una idea de base que pretén com potenciar aquest vincle amb el que la pròpia natura ens pugui aportar, no?
si voleu. Pavelló del paper, la cosmologia d'RCR, l'espai de la Iguada, l'Imaginarium, la Nubulina, sota tot aquest conjunt de conceptes que formen part d'aquesta manera diferent com d'entendre una aproximació a través d'un espai de natura. No? La bellesa. I si es ulgi molt més, jo crec que aquesta imatge tanca molt bé perquè representa o transmet aquesta voluntat de que el somni és un somni compartit, que l'espai, les idees i l'espai de pensament és un entorn obert, és una plataforma diversificada i amplificada a través del propi sentir del propi espai de natura i que RCR ens podrà explicar ara properament millor. Bueno, jo no sé, l'Estel i jo ho hem fet el millor que hem pogut o que hem sabut. Jo no sé si heu entès alguna cosa o el que intentarem ara és a partir d'unes preguntes a RCR mirar que siguin ells qui ens expliquin aquests conceptes que sobrevolen totes aquestes idees que l'Estel i jo hem intentat endreçar d'alguna manera. Per tant, els entrevistarem d'alguna manera o intentarem que sigui una conversa on en un moment donat, evidentment, podeu participar qui vulgui. Jo començaré des de l'inici per veure si ens fem una idea d'una composició de lloc, que és aquest any 2017, és un any curiós, important per vosaltres, intens, i precisament és on es gesta, no tot això, que ve de més lluny, però on es gesta la vila, no? I on us passen professional, a la vida professional i a la vida personal, no? Una sèrie de coses que possiblement fan que això arrenqui. No? Ens feu una mica aquest panorama? Hola a tothom. Bé, a mi m'agradaria, potser aquest matí precisament hem tingut la roda de premsa, no penso que ha estat un precalentament per ara. Per nosaltres, dius que l'any passat va ser un any excepcional, evidentment, però es queda curta la paraula perquè en principi, abans ho deia, vam tenir la sort que es publiquessin la quarta monografia del Croquis, es va fer l'Omnibus, que per nosaltres tot això era algo increïble i la veritat és que no vam poder-ho ni saborejar perquè es barrejaven moltíssimes coses, no? I entre elles era aquest projecte de la vila. Diguem, aquest fet, diguem, l'heu de entendre des d'una reflexió que va molt més enllà, diguem, del moment actual. Nosaltres fa anys que solem, diguem, l'oportunitat que ens dona el C3, constantment dialoguem. Ens apassiona l'arquitectura, però també no ens agrada anar al remolc de l'arquitectura. I la veritat és que els darrers anys estàvem buscant alguna cosa més que ens donés, diguem, l'energia per continuar, diguem, aquesta professió que, com dic, ens apassiona, però també tots sabeu el marc en què es desenvolupa, el sistema que envolta tot plegat no és que ens agradi massa, i per tant, diguem, aquesta recerca d'un indret, que jo ara últimament m'agrada dir un espai, trobar un espai de llibertat absolutament diferent del que ens movem normalment amb la vida real, trobar un espai no irreal, però sí que aquest matí deia precisament que permeti viure i fer tot allò que la banda més concreta no ens permet. No? I per tant, deia, doncs, un espai per fer moltes coses que suposadament la societat pot entendre que són inútils entorn a la creativitat. És a dir, el que ens interessa a nosaltres és ser lliures, ser creatius, això és el que ens agrada, ens apassiona. I evidentment, com que ja portem 30 anys, que també aquest fet
pues és verdaderament molt casual, no? 30 anys de professió l'any passat, tenim aquesta situació de que tenim aquests monogràfics del croquis, els genents ens diuen que hem guanyat el Pritzker, i en paral·lel nosaltres estàvem en aquest procés per adquirir aquesta finca. Vull dir que, és clar, abans deia, no, aquest matí, verdaderament ha estat un i continua, diguem, un temps, un període de gran emotivitat, no? Realment tot el que ens ha tocat a viure és d'una intensitat molt gran. Bé, em sembla que una miqueta, doncs, com a introducció, però sí que em sembla important que entengueu que no, que aquest lloc per nosaltres és el lloc que ens necessitem, que ens doni l'impuls per buscar coses que noves i coses que ens interessin. És a dir, no ens ha agradat mai repetir-nos. I per tant, diguem, aquí entraríem en un espai que s'ha dit, no?, però que ens interessa molt, de transversalitat, d'obertura cap a altres disciplines, de pensament, doncs, molt més complex, molt més dins de la incertesa. Aquest matí els periodistes, clar, tot ho volen entendre i tot ho volen saber. I precisament nosaltres dèiem, no, és clar, el pensament, la manera de pensar, en aquest moment encara hi ha gent que està en el tema mecànic, que vol que les coses siguin exactament entenibles. I nosaltres cada vegada ens agrada més, diguem, posar-nos en aquests somnis que diem, que tenen certeses però també estan al mig de moltes incerteses i que es van resolent en la mesura que tu vius allò, no? Per tant, és clar, aquí hi ha una gran diferència respecte a qualsevol projecte que nosaltres normalment fem. Nosaltres no som promotors, i en canvi nosaltres treballem pels promotors. Per tant, aquest projecte no té cap esquema exactament com els que nosaltres acostumem a fer. I això li dona potser aquesta vessant, diguem, oberta, i que per tant no sabem, crec que no tancarem mai, diguem, també diem que per nosaltres això és un llegat, i aquest llegat, doncs, el que volem és que passi a través nostre amb una altra capa, i diguem, per nosaltres mai conclourà, no? Però en tot cas, diguem, sí que és aquest projecte d'una il·lusió nova i per tant un somni. De fet, quan vam començar el projecte, teníeu claríssim que el que volíeu portar a Venècia era la vila, no? I és això el que ocupava la vostra energia, el vostre pensament, el vostre temps, no? Bona tarda. Ens afegim a la conversa. Sí, la veritat és que quan ens vam venir a visitar l'Institut Ramon Llull per dir, home, creiem que a la propera Bienal d'Arquitectura, diguem, Catalunya-Venècia, estaria bé que fóssiu vosaltres els que hi estéssiu, la primera resposta va ser, no, que tenim moltes coses. No. I després, potser una mica, no, a través de les converses, de pensar que es podia comptar realment amb un cocomissariat, que realment podríem anar a explicar això, no tant el que hem fet o qui som, que això potser per nosaltres ja, no sé, és una mica vist, no? Sinó que el fet de poder pensar que podíem treballar amb un equip molt gran, que tampoc no estem nosaltres. Nosaltres com a equip som un equip al final petit i estem molt acostumats molt a fer també les coses molt de primera mà, no? Amb un contacte com molt directe, hem fet les coses sempre d'una manera com molt directa i molt personal, no? I en aquest cas ens hem trobat envoltats, doncs, amb un equip que ha estat genial, però que també a moments, no, ens ha costat. L'altre dia en parlàvem amb la Pati, no? Diem, què passa quan organitzes equips d'aquests, no? I comences de potser fer coses que tu no les treballes directament, no? Per nosaltres també ha estat un repte i afegir una nova complexitat.
I en tot cas va ser dir, molt bé, si penseu que està bé que siguem nosaltres, si penseu que ens hi poden ajudar, realment nosaltres el que ara tenim en el cap, el que ara ens mou, és la vila, no? Si nosaltres podem venir aquí com explicar i ajudar, potser com entre tots també ajudar-nos a fer un pas més en aquest projecte que és incert, inconcret, però que és un projecte utòpic, que busca graus de llibertat, que no busca una finalitat concreta, sinó que busca anar fent un camí que ens vagi interessant i que l'anem modelant cada dia entre tots amb el que vagi passant, vam dir, home, si és així, doncs sí, no? I avui estem aquí i penso que, sobretot jo ara que tinc la paraula, voldria agrair doncs, a l'Institut i a les comissàries que s'han fet tips de venir a Olot, no? I de tenir, a part de moltes converses, fer com molta feina, perquè tot ja sabeu que al final el temps aquest és com molt just, no? Amb pressupostos també molt acotat i hem comptat amb col·laboracions molt importants que s'ha de donar, evidentment, moltes gràcies. Doncs una mica al final era això, no? De dir, va, si realment nosaltres ara aquí podem aprofitar per parlar de la vila, que és el que ara realment ens mou, diguem, si hem fet 30 anys d'una manera, potser ara enfoquem 30 anys d'una altra, si podem explicar això, no? Quins seran els nostres propers 30 anys, doncs això ens fa il·lusió. I esclar, no ho podem explicar d'una manera molt, molt definida i molt matemàtica i molt finalista i determinada, però sí que la podem explicar doncs, amb molta il·lusió, amb molta obertura i amb una capacitat molt gran d'aglutinar i d'absorbir com molta gent, moltes energies i moltes coses que puguin passar. No? I per tant, des de nosaltres, donar les gràcies a tots els que ho esteu fent possible. No, jo sentir-vos parlar i a més bueno, forma part com del propi interès, no? Que al començar a conèixer una mica el projecte, però òbviament un projecte com aquest no es gesta d'un dia per l'altre, no? O sigui, configurar una idea com aquesta, no? Que té un desig d'obrir les ales de les arrels a les ales d'una manera com tan imponent. Ens agradaria saber o preguntar-vos com heu arribat fins aquí, què us ha portat fins a trobar-vos amb la decisió, prendre la decisió clara de fer endavant aquest pas. No? Bona tarda. D'alguna manera no deixa de ser com un pas més, no? O sigui, nosaltres, encara aquest matí ho dèiem, no? Fa 30 anys ja vàrem prendre un camí que no era l'usual en aquells moments, no? Quan la gent, doncs, quan acabava els seus estudis universitaris, es quedaven aquí a Barcelona, al costat d'un bon despatx, bueno, intentava fer un camí d'una manera. Nosaltres, bueno, ens va estirar el nostre lloc d'on érem, a l'estar al costat de les persones, que, bueno, de les nostres famílies, de la nostra gent, i amb tota la il·lusió ja en aquells moments de somiar en fer arquitectura en majúscules. Nosaltres ens en vàrem anar a Olot, però pensant que volíem fer arquitectura en majúscules. Bueno, d'alguna manera ens trobem que en aquest moment, després d'aquests 30 anys, amb totes les satisfaccions que ens ha donat, com dèiem ara, teníem ganes, ja fa temps, abans del 2017, com 2 o 3 anys abans, estàvem intentant trobar, encara anar més a l'origen, més a l'essencialitat. O sigui, intentar, doncs, bueno, d'alguna manera, el que nosaltres hem anat experimentant en tota aquesta nostra vivència, d'alguna manera, amb aquest apropament a la natura,
amb aquesta lectura que ens ha donat la natura, que ens ha donat també l'apropament a uns oficis que hem tingut a la nostra disposició, ens ha donat una aproximació a l'arquitectura que a nosaltres ens agradaria poder avançar personalment i també transmetre aquest coneixement nostre, aquesta vivència nostra. Ens agradaria poder compartir això. I és una mica a on estem. O sigui, per nosaltres és, forma part del nostre camí que el volem fer partícip, el volem compartir. En el vostre pensament i en la vostra obra, la natura juga un paper bàsic, evident. Ara estem parlant de la vila, que en realitat és una plataforma d'exploració amb el que preteneu anar, no?, un pas més enllà. Com es conjuga tot això, la natura, l'arquitectura, la vila? Què més esperem de la natura aquest dematí? Els periodistes deien, però això què és? Això és un laboratori? És un centre de recerca? Però aquí vindran escoles? Farem un hort? Què passarà aquí? No? Com lliguem aquest nou pas endavant, aquesta plataforma d'exploració, amb la natura, no?, amb l'arquitectura? Amb... Bé, nosaltres el que ens sembla, bueno, fa temps diguem que estem convençuts que som nosaltres qui per, o sigui, nosaltres som natura. I per tant, tot allò que ens porta a connectar-nos millor amb ella, ens ajuda a aprendre més i alhora, per què no, també ens està ajudant a veure altres maneres de com les coses podrien funcionar. Per tant, des d'aquest punt de vista, la proximitat que ens dona un espai com aquest, diguem que nosaltres dins de tot Olot, no ens costa gaire sortir de casa i entrar en aquest territori, no? Olot és una ciutat que no creix en aquests moments perquè està envoltada de parc natural, però és veritat que quan tens l'oportunitat de permanèixer més en un entorn absolutament natural, obrir la finestra i estàs en l'espai natural, això et fa percebre moltes coses i et ensenya moltíssim, no? I per tant, una mica nosaltres ens volem fer una immersió encara més gran i aquesta és la que anirà obrint portes o finestres, diguem, de cara a les coses que aniran passant allà. I amb una mica el que comentava en Rafael, això és veritat que en aquests moments doncs, ens agrada el contacte amb la gent jove, no? A la vila, de fet, ja han començat a venir algunes escoles de fora i hem començat a veure que intentar parlar del que nosaltres diem aprendre a percebre, per exemple, és molt interessant, no? Perquè aquest lloc nosaltres sentim que és un lloc molt inspirador i per tant ajudar des de diferents mirades, una mirada doncs, més arquitectònica, però per què no també més des d'un ecòleg, més d'un filòsof, diem que ajudin a donar paràmetres que llavors la persona en aquest entorn realment intenti tenir una aproximació molt més experiencial. Nosaltres tenem la vida bastant a través de l'experiència. Això és una cosa que també sempre repetim, diem que no ens interessa tant el coneixement com l'experiència. De fet, jo diria que el nostre recorregut en aquest sentit, com deia abans en Rafael, ha estat des del punt de vista de la lecció que vam fer d'estudiar arquitectura, vam acabar la universitat i ens vam posar verdaderament a construir. No vam passar, diguem, ens vam fer uns amb els altres, diguem, no? Per tant, diguem, nosaltres creiem molt en l'aprenentatge directe, amb l'aprenentatge de l'experiència, no? Que és a base de patacades, però aquestes patacades verdaderament et fan aprendre molt ràpid. Per tant, estem experimentant ja coses, és un lloc que ja funciona i és viu i anem
passen coses i mica en mica és el que es anirà obrint, diguem, no? Jo, ara hem parlat del valor especial, el valor de la natura amb vosaltres i en relació a la vila, l'exposició es diu RCR Somni Natura, no? I aquest títol, trobar la manera de referir-nos al que estàvem fent, també ha generat com moltes converses i un debat per realment encertar la manera de definir el que anava a passar i que, diguem, d'alguna manera reflectís d'una manera sincera el que significa aquest projecte, no? Hem parlat del valor de la natura, el valor del somni que conjuga en aquest cas en el títol del projecte, no? Que per vosaltres, com començàvem a anunciar abans, és molt recurrent, i us ho he sentit de dir moltíssimes vegades, no? Inclús a Barberí hi ha el pavelló dels somnis. Quina és la força que suggereix abocar un somni? Jo crec que no cal ni explicar-la, però per vosaltres i en aquest moment, què és o què preteneu, què ha de ser aquest somni? Nosaltres el que recomanem és somiar molt. Sí, sí, sempre diem que hi ha una realitat, però diem la capacitat de poder transformar la realitat o la capacitat de poder crear noves realitats passa primer per un somni. No sé si és la paraula, és el somni potser és més evocador, no? Però passa per la imaginació o per el desig, no? Quan tu comences com a intuir o visualitzar alguna cosa, diguem, si tu ets capaç de poder-la expressar, si tu ets capaç de poder-li posar un nom, no? També és molt important, sempre hem cregut de batejar, de posar noms a les coses, diguem, de fer les persones comencem a existir quan tenim el nostre nom, no? I cada element que és això, diguem, existeix en tant quan té nom i està batejat. Per tant, diguem, aquest tema dels somnis és quan jo tinc aquesta idea, he imaginat això i ho comences com a verbalitzar, li comences com de posar un nom, és quan comença a fer camí per existir de debò, no? Per convertir-se en realitat. I quan diem el somni, potser és una paraula més evocadora, no? però ve ser una mica això, no? Diguem, què ens imaginem, què parlem que podria ser, anem-li a donar un nom i anem a intentar que això sigui, esdevingui una realitat, no? I en aquest camí, diguem, del somni, doncs per nosaltres seria una mica això, i natura, penso que és clar, però tot i que és clar, també m'agradaria dir que per nosaltres, quan parlem de natura, no ha estat mai per nosaltres només la natura aquesta del verd, diguem, de l'herba o l'arbre o la flor, sinó que per nosaltres la natura ha pogut ser realment l'aire, no? Ha pogut ser el buit, ha estat tota aquella cosa que potser no estava ple de matèria, sinó que precisament era aquest buit que ho podia contenir tot, no? I per tant era una natura entès com aquest univers o aquest món il·limitat de possibilitats, no? I així també la nostra arquitectura, no?, ha anat jugant moltes vegades amb el paper del buit, no? Per tant, l'espai començava a tenir o agafava presència a partir de que es confrontés amb el buit, perquè treballaven per oposició, i aquest buit reforçava l'espai perquè en aquest buit tu completes allò que no hi ha. Quan moltes vegades diem aquesta natura i que hem fet una arquitectura molt vinculada amb el paisatge, és perquè hem deixat que aquests buits, allà nosaltres hem deixat un silenci, aquest silenci s'ha ocupat per la natura, entenent la natura, insisteixo, arbres, aire, cel, hem deixat que aquesta natura ocupés aquest buit i no només ella, sinó també nosaltres l'ocupéssim d'alguna manera. I aquí tornaria també a lligar amb el tema de la percepció, no? Quan diem que ens agradaria que quan la gent anés aquí a la vila pogués com
despertar o es pogués allò com tocar l'interruptor de dir obre't a la percepció, no? De començar com a obrir-se a percebre les coses, això és molt important perquè al final cadascun de nosaltres percep les coses d'una manera diferent, no? això és evident, no? però el fet com d'estimular la percepció i estar molt més oberts a què passa, pensem que això és molt enriquidor per la persona i li pot aportar molt, no? I per tant, lligant com aquests buits que nosaltres emplenem d'acord amb la nostra percepció, fa que hi hagi una integració de qualsevol peça o de qualsevol espai, no només amb la natura, sinó també amb la persona que ho viu, no? I per tant aquí hi ha un lligam al final entre natura, espai i persona que trobem que és quelcom molt, molt important. No? Penso que m'he allargat. Alguns d'aquests conceptes ressonen a vegades quan parleu molt de natura, parleu d'aquest vincle amb la natura, no? El Ramon deia, bueno, és que no és la natura i nosaltres, formem part, recorden molt a la filosofia oriental. Japó, no? I la seva influència és molt important per vosaltres, no? En el vostre pensament, i heu connectat a més diverses vegades la darrera, i va ser casualitat, sembla, l'entrega dels Pritzker va ser a Japó, precisament, no? Semblava, heu establert vincles allà, no? Amb el vostre Yoshiro, no sé si ens podeu explicar una mica més. Encara aquest matí ho dèiem, no? Que tots nosaltres som el resultat de tot el que hem anat visquent, d'on venim, cada persona és diferent. O sigui, nosaltres estem aquí després de tot el que ens ha succeït, i una de les coses importants va ser en l'any 90, quan feia 3 anys que havíem acabat i que ens havíem enfrentat amb el que és la professió. Esclar, amb 20, quan teníem? 20, 27, 28 anys, tenim l'oportunitat d'anar al Japó per primera vegada. Allò, igual com el fet d'anar-nos a Olot ens ha fet fer un camí, aquest viatge també ens va marcar una manera de fer aquest camí. I això, cadascú és la suma de tot això. I per nosaltres sempre li hem donat molt de valor, i per això li donem valor a aquest sapiguer o d'alguna manera oferir el saber percebre, el saber veure, perquè si la persona arriba a això, a sentir i a saber percebre, podrà donar una bona resposta, podrà oferir i podrà sumar. Aquesta és la nostra, d'alguna manera, el que ens ha motivat tota la nostra trajectòria arquitectònica. Hem considerat sempre que era molt important. Considerem que en totes les disciplines, però que un arquitecte el que ha d'intentar aconseguir és fer l'esforç, perquè això és un gran esforç, de que tu, d'alguna manera, intentis formar-te en aquest sentit de poder percebre, no? Poder percebre una situació, poder percebre una energia que té un paisatge, absolutament tot. Creiem que és molt important i confiem en que cada persona ha de fer el seu propi camí. Això també és important. Això sempre ho diem. I és una mica el missatge que nosaltres ens agradaria poder transmetre. Nosaltres expliquem el nostre camí per fer entendre a tota la gent jove que és possible fer el seu propi camí. No han de copiar, no han de fer els camins dels altres.
han de fer el seu camí. Primer s'han d'entendre's com són ells i fer el seu camí. Creiem que això és un bon missatge. També en relació amb aquesta mateixa pregunta, no? I que començava a demanar la Pati, quan ens explicàveu en aquest darrer viatge l'experiència que vau tenir en el bosc de Yoshiro, no? Que és molt bonic perquè revela molt de vosaltres, per nosaltres va ser com molt revelador, no? Quan ens explicàveu, transmetent-ho amb la mateixa emotivitat com vau viure aquesta experiència i com després això retorna i connecta amb la vila, no? Construeix aquest cercle, no? Que d'alguna manera, bueno, l'exposició també el llenguatge és aquest element circular, no? De l'Enso que hem parlat de vegades, no? D'aquesta concepció del ritual, però en aquest sentit, aquesta experiència concreta de la vivència del bosc i de Yoshiro, el que us va passar en allà i de com això retorna a la vila, crec que ajuda molt bé com entendre quin és el valor que té per a vosaltres i també ajuda a entendre el que ha de significar la vila, no? O sigui que és bonic si ho podem compartir. Bé, no, és una mica és explicar potser això perquè és el que ens agradaria en termes similars que puguin anar passant coses. Nosaltres abans de la cerimònia del Pritzker vam anar a una regió del Japó uns dies abans perquè ens interessava molt veure el bosc d'on realment surt tota la cultura del Japó, no? I vam visitar uns boscos que fa més de 500 anys que estan gestionats ja per la mà de l'home. I bueno, va ser molt interessant perquè vam veure tot el procés de cuidado, com els treballen perquè no tinguin nusos, perquè creixin rectes, com elaboren, com fan el paper, etc, etc. Però el que va ser, diguem, el que potser és interessant del que dius és com vam anar a conèixer doncs, la gent, diguem, de l'alcalde concretament d'aquell poble i parlant, doncs, això era quan era el maig. Això era el maig, doncs és probable que aquesta tardor doncs, arribi un pavelló de fusta de Yoshino a la vila, no? Vull dir que no sé, no ens dieu com és això, però sí que es donen unes situacions que nosaltres vam estar allà parlant i s'entra en un altre tipus de diàleg que no és l'habitual d'aquest món real que us deia, no? Hi ha uns altres mons, unes altres maneres de parlar, de fer, que entren tots uns altres valors d'un altre tipus, de germanor, de no parlar dels diners. Nosaltres al final doncs, els hi farem un caia perquè ells fan un campionat l'any 22 i volien com tenir una imatge, però va sortir tot d'una manera molt, molt fàcil i molt espontània, no? Llavors aquest tipus de coses, quan he començat he dit, tot aquest tipus d'aquest pavelló no serveix per res, és un homenatge a la vida, al bosc, al Japó, però diguem, no té una utilitat concreta, no? Però en canvi pensem que doncs, la seva vivència doncs, pot ser molt interessant, des de la construcció feta en bosc, amb fusta, perdó. Estem treballant també amb una persona d'allà amb què treballa el paper, la massa del paper fa el propi dibuix, diguem, no és que es pinti damunt del paper, sinó que a través de la massa ja surt el dibuix. És a dir, són coses que et donen per explorar mons, per explorar, que hi ha gent que fa anys que treballa, no? Per tant, tot això que ens fascina és el que voldríem que passés la vila. Amb una finalitat concreta, pues segurament hi haurà coses que sí, que seran molt concretes per resoldre un problema, un disseny, potser sí, però també que n'hi haurà moltes que no tindran una finalitat específica.
Jo us faig la darrera pregunta i parlàvem ara amb l'Estel ja de passar-vos la paraula i que pugueu intervenir, qui ho desitgi. Jo recordava ara una anècdota parlant amb vosaltres que ens explicàveu que el Kazuo Yoshijima havia passat allà una nit a la vila i que quan es va llevar va quedar impressionada per les gallines, no? Els ous, aquestes coses no? tan directes, no? I jo recordo, no m'interessa tant aquesta anècdota, sinó com a partir d'aquí parlàvem de collir ous, i jo recordo que una frase del Ramon en aquell moment que va dir, bueno, però si nosaltres collim ous, literalment vas dir, no estem per pamplines, si collim ous ha de ser l'últim ou acabat de pondre. Nosaltres sempre busquem allò, a mi em va quedar gravadíssim, ja. Nosaltres sempre busquem allò que mostra la màxima energia en qualsevol cosa. Això a mi em va semblar que parlàvem de gallines, no? Però que realment ho aplicàveu, que era una actitud, no? Una manera de fer. No hi ha pregunta, però... No, jo el que contestaria en tot cas, tornant al que deies de la Sejima que la va fascinar l'ou, demostra, diguem, aquesta distància que s'ha creat o estem creant, diguem, entre nosaltres i la natura respecte a la gent que és més cosmopolita, no? No fa massa que va venir una escola de Miami, no? I va donar la casualitat que una de les, no sé, un grup d'unes 15 persones, una noia no havia, diguem, sortit mai de la ciutat. I es va trobar a Olot, diguem que van venir molt de sol, va nevar, va ploure, se'n va endur la neu i va tornar a fer sol. I és clar, aquesta persona, una cosa tan òbvia, diguem, no? Doncs aquesta obvietat és el que ens agrada, no? Aquesta, podríem dir, al final, tan poca cosa, o tan natural, o tan directa, o tan... és el que ens agrada. Rafael, no? Teníem un client que sempre deia que el més extraordinari estava en el més ordinari. No? I jo diria que quan ell ho deia, inclús potser les primeres vegades que ho havia dit, no sé si ho acabàvem d'entendre, no? I per nosaltres realment, quan ara tu, Pati, tornaves a treure el tema de l'ou, no? M'ha vingut al cap perquè jo diria que molt temps no sols, jo crec que ho hem comprès, el que ell ens volia dir quan deia amb allò més ordinari hi ha l'extraordinari, sinó que quasi diria que per nosaltres n'hem fet com bandera, no? Una mica. O sigui que encara ara, i això ens va passar tots tres, una nit vàrem sortir de la casa d'aquí de la vila i aquell cel, bueno, no l'havíem vist mai. Això és emoció i la vida hem d'intentar això. Bueno, com veieu, les converses preparatòries d'aquest projecte, parlàvem d'ous, de gallines, de cels, no? I de tant en quant, de vegades, d'arquitectura. No? Jo no sé si voleu preguntar, qui vol preguntar alguna cosa? Els RCR? Assumpció? Sí, bé, jo vaig tenir el privilegi de anar a la vila i per tant jo el que volia dir, el que me sembla més interessant d'aquest vostre projecte és la generositat que teniu, perquè li comentaven a en Rafael que ens vam trobar que vosaltres és una natura que és molt pròxima a vosaltres i tot i així la valoreu amb maiúscules, no? Perquè això que heu explicat del cel passa molt poques vegades i passa quan estàs realment en un entorn en què la llum no ens priva de veure el cel. Però aquesta generositat de que això que és algo que vosaltres
estant a Olot i a la Garrotxa i en un parc natural pràcticament tot el dia, doncs teniu molt interioritzat, hàgiu sabut treure fora i pensar en aquest projecte i en aquest somni. Vull dir, jo us dic això simplement. Gràcies. El que ens suggereix sobretot per a la gent jove, no? Amb aquest fet de... és que una cosa, aquest aprenentatge que ens dona aquesta proximitat amb la natura, que mai s'acaba, per més diguem que miris les coses, sempre hi ha des coses noves que et fascinen i que trobes nou, no? Però no, jo què voldria dir, que moltes vegades des de la nostra arquitectura s'ha dit, bueno, però i tan vinculats a un lloc, com què passa quan surts a fora? Jo el que voldria dir, sobretot a això, la gent més jove, és que a la qüestió està en que quan tu prens profunditat en una cosa, en un lloc, allò esdevé universal. Això és molt important també, no? És a dir, quan nosaltres estem intentant entendre coses de la Garrotxa, se'ns fa evident coses de qualsevol altre indret. És a dir, el que deia en Rafael és això, ens dona capacitat per percebre en un altre lloc absolutament diferent. Si aquí tenim verd i tenim natura, doncs el desert, hi ha unes altres coses, però el que tu has fet quan has profunditzat és ha fet l'aprenentatge d'intentar a través de tots els teus sentits i de totes les teves capacitats, d'intentar llegir aquell lloc, sigui el que sigui, com si és absolutament construït per l'home, no? En definitiva, diguem, ens agrada aprendre de la natura, no? No sé si algú més vol preguntar alguna cosa? Sí, allà darrere. Hola, bona tarda. La meva pregunta era, ja que parlàveu de la percepció del lloc i de com varia la percepció en diferents llocs, suposo, com treballeu en molts llocs del món, teniu diferents percepcions de la natura en aquells diferents llocs. Com destileu aquestes percepcions a nivell arquitectònic per expressar en els vostres projectes la natura de la manera com ho feu? No sé si m'he explicat. Sí, a nivell tectònic, de com ho feu. O sigui, una mica és el que comentàvem abans, no? Tu has d'anar aprenent a sentir. Això és important. I has de fer un gran esforç. Això no s'aprèn. Això ho has de voler. O sigui, no es tracta d'anar mirant, sinó se trata de saber veure. O sigui, una mica la profunditat que estem dient, es tracta d'això. És un gran esforç. Això nosaltres encara ara, els nostres col·laboradors, els estem sempre dient, sobretot, sentiu, sentiu, o sigui, se trata de saber fer això. A partir de tu fer aquest esforç, tu ets capaç de sentir el que un lloc t'està dient. Això ho has d'intentar, ho heu d'intentar. Això és la nostra manera, eh? Aquí cadascú s'aproxima a la seva vida, a la seva... O sigui, això és així de senzill també, eh? O sigui, nosaltres no volem donar cap lliçó de cap tipus. Nosaltres expliquem la nostra manera. Aquesta és la nostra manera, la nostra aproximació. A partir de sentir, a partir d'entendre el que t'està dient aquell lloc, per la teva manera de ser, per la teva manera de sentir, i després faràs una proposta que tindrà l'ànima teva i l'ànima d'aquell lloc. Nosaltres hem confiat sempre en això. Gràcies.
I això no, això no vol dir, no vol dir que, no, que ens deixem la raó també, no ens oblidem. No, no, sí, ho he captat perfectament. El que passa és que veritablement la nostra experiència i vinguent del món occidental, la raó ens és molt pròxima, les deduccions a nivell racional. I en canvi potser el que amb els anys hem incidit més és en aquest altre vessant, però aquí no voldríem posar en valor què és el que té. Diguem, per nosaltres el que té més interès és verdaderament aquesta percepció, i ahí també hi pot haver-hi el cap, és a dir, tota la integritat de la persona respecte a qualsevol lloc. No? S'ho pensa, que pensava... Ah. Ferran, no demanis quantes hectàrees té la finca, eh? Ja, com he tingut sort d'estar aquest matí, hi ha hagut una resposta aquest matí que m'ha agradat molt, que relacionava l'espai amb la persona. I és una resposta que ha fet el Ramon i no tenia res a veure amb la pregunta, però com no sé com preguntar-te la resposta, et faré la pregunta que t'han fet aquest matí, que és, sí, però quantes hectàrees? No sé ara. Tenia molt a veure amb tres parts que conformen una persona, la resposta, bàsicament. Intento la mateixa resposta d'aquest matí. No, per mi, diguem, aquest tipus de respostes, i penso que ara doncs, estem amb un altre tipus, no? De fet, a vegades és perillós, perquè els arquitectes tenim llenguatges molt més hermètics, no? Però abans de contestar-te el que em demanes, jo voldria incidir en que aquest projecte no pot ser concret, perquè si el concretem l'estem matant en el propi procés. És a dir, aquest projecte ha d'esdevenir viu i s'ha d'anar construint a mesura que va treballant. I és tan a nivell, dèiem, intangible, en el món de les idees dels pensaments, com del matèric. No perquè siguem arquitectes ens ha d'obsessionar, diguem, la construcció, sinó que segurament la construcció pot que sigui deudora, diguem, de la necessitat que es generi a nivell de les discussions que establim més amb el pensament i el món de les idees. No? Això per una banda. Per tant, la mesura de les coses, diguem, no té sentit parlar-ne. El que sí nosaltres, quan ens va fascinar tant aquest lloc, vam conèixer molt abans del 2000, perquè ja havíem fet uns petits assessoraments, vull dir que és una història també, no sé exactament l'any, però del 1900, bueno, cap a, no sé, molt abans del 2000. El que sentíem és que tenia esperit, tenia ànima, i això és el que ens fascinava, no? I té una estructura gradual, i ara contesto el que vols, és que tu arribes a través de la vall i penetres pel camp de conreus i convius amb el conreu. Per nosaltres aquest és el cos d'aquest lloc, és el lloc que es treballa, que es fa. Amb una posició una mica més elevada es troba una primera construcció que és la masia i més elevat hi ha el molí. Per nosaltres aquesta és la part més cerebral, que és el punt en què, diguem, d'alguna manera treballes i lluites per veure què faràs en el camp, per dir alguna cosa. Però també ens interessa molt, i és on la finca, diguem, s'expressa amb més capacitat, és la part del bosc, perquè ja és una dimensió considerable. Aquest matí deia, és un lloc que t'hi pots perdre. I a mi, nosaltres aquesta part és la que nosaltres entendríem que ens permet entrar-nos en una part més intangible, no?
més lluny del treball, del cap, no? I és així, diguem, no? Per tant, ens agrada aquest lloc perquè, a part de la qualitat ambiental, de l'esperit que s'hi respira, doncs, també la dimensió que llavors acaba tinguent ens sembla que pot donar verdaderament joc per treballar amb tot i això, de les coses que darrerament estem parlant, és que és un dels punts serà veure l'equilibri, perquè és un lloc que és molt màgic amb quatre persones i quan n'hi ha algunes més, doncs, no, diguem, comences a trencar. Per tant, això serà un discussions que haurem de fer. No? Està bé? No sé si algú més vol preguntar alguna cosa. Jo, en referència a això que comentava, aquesta resposta que demanava el Ferran, hi ha conceptes que estan a la base de la vostra arquitectura, és a dir, uns valors que us acompanyen, aquestes idees, aquests conceptes en els que vosaltres treballeu, als quals vosaltres esteu molt habituats, i nosaltres, com que portem molts mesos, diguem, ja hem entrat, no sé, però és cert que la vila és una plataforma d'experimentació per vosaltres i és un pas nou, és algo absolutament nou, però sí que algun dels conceptes de la vila es troben ja, per exemple, a l'espai Barberí. Jo recordo que el primer que vam entrar hi havia, doncs, l'home i la dona núvol allà. Llavors, això què és? Això? Davant de trans, és veritat que ara ja no hi són. Anaven camí de la vila. Ja no hi són. S'han mogut ja. El que vull dir és que aquests conceptes, evidentment, a la vila s'aplicaran d'una manera molt més directa, probablement, però ja existien a l'espai Barberí, no? És a dir, convivien amb la vostra arquitectura i probablement impregnaven, no, la vostra arquitectura. Sí, diguem, quan inclús parlem de natura, i abans dèiem que per nosaltres natura també tenia un espectre molt més ampli que no el verd, fins i tot quan parles de Barberí, per nosaltres la natura pot ser també un edifici existent, no? Quan abans en Ramon deia com nosaltres entenem un lloc, no? Aquest lloc l'entenem tant si és un lloc natural com si és un edifici existent. Per tant, o si és una runa, no? Quan tu entres en un espai, allò no deixa de ser una natura d'un altre, diguem, com d'un altres característiques o d'un altre esperit, però no deixa de ser una natura, no? I per tant també l'actitud que hem pogut tenir davant d'un espai, diguem, comunament anomenat natural, o l'actitud que hem tingut davant d'un espai construït com pot ser l'antiga foneria Barberí, on hi tenim el despatx, per a nosaltres ha estat la mateixa. I per això els conceptes que s'han aplicat són els mateixos, i per això l'home i la dona núvol han estat per allà, no? I una mica és tot un... Quan en Rafael diu n'has de tenir ganes, no? O has de fer aquest esforç, diguem, és tot un bagatge, no? Diguem, ja tenim els cabells blancs i això dona molt avantatge, no? Vull dir que vas fent i vas com construint. Inclús quan també a vegades hem parlat del poema del Thich Nhat Hanh, no? De que per nosaltres és com tan bonic, perquè precisament jo penso que ho descriu d'una manera que no es pot fer millor, al meu entendre, no? Com quan ell parla de que tot l'univers està contingut en un full de paper, no? I de la manera com t'ho explica i com hi entres, una mica és de la manera com nosaltres ens agrada precisament entendre la natura i l'univers, no? I és que tot ell, si tu vols i ho vols sentir o vols percebre o vols veure, està tot ell contingut allà, no? I nosaltres creiem que això ho explica d'una manera tan immillorable, no? Que moltes vegades ja quasi preferim més llegir el poema i que ell mateix, diguem, que per si sol s'expliqui, no?
Bueno, si ningú més vol preguntar res, molt breument, agrair als patrocinadors, un cop més, les institucions, el Llull, evidentment, per la confiança i l'energia i les ganes, tota la Generalitat, l'Ajuntament, el Govern de les Illes Balears, la Diputació de Girona, Costa Brava, i molt especialment els patrocinadors privats, pels quals suposa un gran esforç recolzar aquest tipus d'iniciatives, a l'AMP, a Cricursa i a Simón, pel seu esforç i la seva generositat. Jo crec que la degana estem al col·legi i per tant la degana ens adreçarà unes paraules. Sí. Bueno, moltes gràcies Ramon, Carme, Rafael, la Pati i l'Estel. Gràcies per haver-nos vingut aquí a explicar aquest somni. La descripció i l'explicació que heu fet de l'espai que Catalunya tindrà en els eventi col·laterali de la Bienal, així com totes les intencions i missatges que hi ha darrere, són el més gran dels incentius perquè tots nosaltres viatgem a Venècia aquests pròxims 6 mesos i ho anem a veure. Tenim la certesa que RCR, el Somni de Natura, serà un espai de prestigi, però també de bellesa, de somni i segur també de percepció. La visió d'excel·lència en l'àmbit professional, però també personal de la Carme, en Ramon i en Rafael, així com la capacitat de traslació en el món real de les comissàries, esperem que siguin garantia d'un gran èxit. També voldria destacar que enguany encetem la 4ª edició en la qual el Col·legi d'Arquitectes col·labora en l'Organització Catalana de la Bienal de Venècia a través de l'Institut Ramon Llull. Gràcies doncs per donar-nos l'oportunitat de posar la nostra experiència i coneixement del col·legi al servei d'una de les fites culturals més importants. També gràcies a Simón, a l'empresa que ha volgut col·laborar en la part, diguéssim, d'aquestes conferències. Gràcies. Aquesta edició de la Bienal és especialment important per als arquitectes catalans, ja que hi anem representats per uns premis Pritzker, per tant, hi anem representats des del nivell més alt que podríem anar-hi. I creiem que aquest somni que estarà a la Bienal ens ajudarà a conèixer més a RCR i els seus projectes de futur. Ja sabem que els seus espais construeixen un diàleg entre la natura i les persones i la bellesa. Tant és així que contemplant les seves obres ens sentim emmirallats. Emmirallats del nostre origen, emmirallats pel nostre present i emmirallats pel futur que encara que pugui ser incert, encarem amb la serenor i pau que genera la connexió amb la natura i les seves obres. I tant com veurem a Venècia, ens aproximarem a un nou somni, a un entorn oníric, obert i poc concret que ens permetrà somniar la realitat i acostar-nos a la natura amb més consciència. Per tant, des del Col·legi d'Arquitectes celebrarem i continuarem donant suport a totes les iniciatives i projectes que, com aquest, posin en valor l'arquitectura des d'aquesta visió més onírica que avui ens han explicat i des d'aquest aprendre a percebre, que penso que és la paraula, percebre, del que ens ha quedat d'avui. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Gràcies.